Bon vespre, Virgínia. I com bé dius, segueixen les cancel·lacions i també els retrasos en les connexions entre Palma i París, però no només ha afectat aquestes connexions. Hem de dir que totes aquelles connexions que tenien previst sobrevolar l'espai aeri francès han patit aquests retrasos o aquestes cancel·lacions. Perquè us faceu una idea, la companyia més afectada ha estat Ryanair i ha hagut de cancel·lar fins a 11 vols amb entrada o sortida a Palma i 2 amb entrada o sortida a Eivissa. Així tot, segons AENA, a les 5 del capvespre, els vols cancel·lats entre Palma i París han estat 5 i entre París i Eivissa han estat 2. Durant tot el dia hem pogut veure llargues cues de gent que no sabia el que passava, no sabia el que succeïa, i de fet a la planta superior on ens trobam, a hores d'ara encara hi ha gent que intenta saber si hauran de ser reubicats en altres vols o si bé hauran de passar la nit aquí a Palma. Aquesta vaga que es perllongui fins demà dimecres, tant la normalitat es reprengui dijous. Us hem de dir també que a primera hora aquesta vaga ha anat afectant a les connexions amb destinacions europees, però així com ha anat avançant la jornada, ha afectat també a les connexions entre les illes i la península. Había recibido un mensaje de texto de Ryanair diciendo que el vuelo se había cancelado. He llegado aquí, ponía solamente que estaba retrasado, pero me han dicho que tenía que hacer la cola para hablar con alguien. Y no sabemos nada, estamos esperando aquí para que o nos pongan en otro vuelo o, no sé, que nos digan algo. Demà he d'anar a l'escola a Bèlgica, però no sé si podrà ser perquè no és possible aconseguir seients i no sé quan partirem. Com us avançàvem, com us explicàvem, hi ha hagut retrasos de fins a 4 hores. La gent no sabia el que succeïa i per això s'anaven adreçant a les companyies aèries amb les que havien de volar. I per tant, a hores d'ara el que us podem dir que de moment la companyia més afectada ha estat Ryanair. A la seva cabina d'informació hi ha hagut moltíssima de gent que durant tot el dia ha anat a saber el que succeïa, a saber si haurien de ser reubicats en altres vols o si bé haurien de passar la nit aquí a Palma. Aquesta és la darrera hora i com us deim, la vaga finalitzarà demà i previsiblement dijous tot començarà a ser normal com fins ara.